Hola, benvinguts a Tastavirra. Programa número 2. Comencem. Benvinguts a Tastavirra. Saps que a l'últim programa, el primer, no ens vam presentar. És veritat. Vinga, va, i tu com et dius, doncs? Qui ets? Qui sóc? Em diuen Xixi, però em dic Jordi Andreu. I sóc de Terrassa. I tu? Molt bé. Jo em dic Reina i em diuen Reina. I també sóc de Terrassa. Molt bé. Avui parlarem de les Weissbier. Sí, avui portem 2 Weissbier, tal com vam dir en el programa passat. Llavors, expliqueu una mica què és una Weissbier o què pots esperar d'una Weissbier, no? Doncs hauria de ser, és un estil refrescant, de carbonatació alta i final sec. Suau, no? Normalment. Suau, sí, té una sensació cremosa en boca i això és degut principalment al blat que fan servir per fer el most de la cervesa. Vale. I a la segona part del programa, avui escoltarem Joan Colomo. Comencem o què? Vinga, va, comencem amb la... Quina vols començar? Quina vols que obri? Montseny Blat o Franciscaner? El Franciscaner l'he begut tants cops que prefereixo primer Molt típica, no? la Montseny. Anem a per la sorpresa de Montseny? Sí, però perquè portes... O sigui, hem fet 2 programes, no hi ha més marques que Montseny. No. A l'Aldi no. A l'Aldi no. És un programa de cerveses artesanes comprades a l'Aldi. I quan s'acabin les que venen allà, doncs haurem de buscar altres supermercats. Vale. Bueno, podem... No, sí. Haurem de buscar altres supermercats. Crec que el ventall que ens ofereix el senyor Aldi ja l'hem passat. Bé. Bueno, de moment veiem que és una cervesa que se serveix bastant bé. Excel·lent, es serveix. La carbonatació és força correcta, té una bona espuma, molt blanca, el color és daurat fort. Àmbar? Jo no diria àmbar, jo diria daurat fort. Pues me queda bé dir no intentis colors... corregir-me. Sempre queda bé dir colors així que semblen millors. Sí, però... Sí, però no, és daurat fort. És daurat fort. I com a olor, què n'opines de l'olor? No té gaire olor. No té gaire olor, no? Té olor a blat. Té olor a blat, Que no sé què fa olor al blat, però clar, com que és de blat, fa olor a blat, clar. Fa olor a blat, prova-la, a veure què et sembla. Però, sí, va, la provo. Olor a blat, olor a maltes, bastant suaus. Maltes? És molt suau. És molt suau? T'ha agradat? Sí, però potser estic molt acostumat a veure la Franciscaner o la Paulaner, aquest tipus de cerveses, i em deixen Aquesta és massa suau, la cervesa, la noto. Aquesta, la Montseny? Sí. Jo noto una carbonatació molt alta a la llengua i un final sec, amb la qual... Carbonatació, t'ho vaig preguntar al primer programa el que era. Carbonatació? Carbonatació és el CO2 que porta la cervesa. El gas. El gas, clar. Vale. I sí que li noto el final sec característic de l'estil, per la qual en teoria és una bona cervesa. Vale. I si vols, abans d'obrir, que vas molt ràpid tu, abans d'obrir la Franciscaner, escoltarem la primera cançó de Joan Colomo, que es diu, aviam si ho dic bé, La redistribució de la pobresa. Vinga, va, doncs escoltem-la i després obrim la Franciscaner. Molt bé. De les coses bones que hi ha al món, sincerament a mi me'n calen poques. La teva companyia, el cafè amb rom i el mar està ballant-se contra les roques. I amb l'ascensor social i amb la classe mitjana, jo em conformo amb no passar mai gana. No hi ha cap droga ni tampoc béns materials que em proporcionin la mateixa alegria que tenir-te aquí a tocar al meu costat, acariciats per aquest sol del migdia. Hauríem de repartir-ho tot entre la penya
escoltar Joan Colomo, la cançó La redistribució de la pobresa, i és del seu últim LP que es diu L'oferta i la demanda, i aquest artista em va cridar l'atenció un dia que estava escoltant la ràdio anant cap a la feina Sí. per les seves lletres. A mi em recorda molt a l'Albert Pla. A mi em recorda molt el... com es diu aquell? El Niño de la hipoteca. Sobretot a la cançó de Màgic o el ritme pervers, no sé, em sembla semblant. Sí, també. Després ja t'explicaré més qui és Vinga, va. Joan Colomo. Doncs obrim la Franciscaner, si et sembla. Sí, va. I a veure... Per cert, no havien de ser cerveses artesanes? Sí, aquesta és la intenció, però digue-li al senyor Aldi. És veritat, ja ho hem comentat. Sí. Aviam, que s'escolti com la tires. De moment ja podem dir, per exemple, que la Franciscaner es veu una cervesa més tèrbola, Sí, amb una espuma un punt més groguenca, també un color més fosc, no? d'espuma, sí. No, però tot en si. Més fosc, que la veus? Jo la veig més tèrbola, però més fosca, no sé, eh? Val. I molta més espuma que la, I molta més que la espuma. Montseny. 2 dits, diria. Però tampoc és exagerat. En quant a l'olor, jo li veig... Suau igual, no? És suau, però jo li trobo més connotacions diferents, no és tan plana, potser. Sí. Potser l'olor és més bona, la de Franciscaner. Aviam, tasta. Ho deuen tenir ja més per mà. Home, no sóc ningú per comparar Montseny amb Franciscaner, però sí, la producció de Franciscaner deu ser molt més gran que la de Montseny. Segur. I els anys que la fan també són molt més. Només també surt un monjo aquí. Si surt un monjo és segell de qualitat. Que en realitat és qui la feien aquesta, eren els monjos. Però potser és perquè estic més acostumat al gust de la Franciscaner, però és que m'agrada molt. T'agrada molt? Sí. És una cervesa molt suau que me prendria mirant alguna sèrie o mirant un partit de futbol a casa tranquil·lament. Amb un pla tranquil, no? Sí, amb uns cacauets, uns fruits secs allà al costat. Sí, combinen bé. Jo Suau i la poc a veritat poc. és que no sóc molt fan de la Franciscaner. No? No. Per què l'has portat? Bueno, perquè és un estil de blat, és un estil representatiu, és un exemplar representatiu de l'estil. Ni més ni menys. Jo sóc molt fan d'aquest tipus de cervesa. Bé per tu, però n'hi ha molts més, que ho sàpigues. Ja ho sé. Per això estic aquí, per descobrir-los. Llavors, què? Tu quina dones per guanyadora? A mi, pel seu gust, la Franciscaner. Jo també donaria per guanyadora la Franciscaner. Primer per l'olor, després també per la sensació que em deixa a la boca, no és tan gaseosa i té un final més agradable. L'espuma també s'aguanta més. L'espuma és més duradera, el qual indica una major qualitat de la cervesa, sí. Sí? Sí. I això per què? És un indicador. Si l'espuma aguanta, perdura més de... En teoria diuen que si en 2 minuts es redueix a la meitat, només, és un indicador de que la cervesa és de molta qualitat. Molt bé, doncs si vols escoltem la segona cançó de Joan Colomo i després et comento una notícia així relacionada amb la cervesa. Una altra notícia boja. Bueno, sí, boja també. Vinga, Ja va. veuràs. Com es diu aquesta? El ritme pervers. El ritme pervers. Sí. Vinga, va, doncs. Sento una veu que canta dins meu i no me la puc treure del cap. Sona intensament dins de la meva ment. No sé pas el que m'està passant. De cop i volta tot
escoltar Rima Pervers de Joan Colomo. M'ha faltat comentar que ell és de Sant Celoni i ha tingut diferents grups i des del 2019 toca en solitari. Encara no he pogut veure'l en directe, però tinc ganes d'anar a veure un concert seu. No, doncs podríem anar-hi. Saps quan toca? No. No ho he mirat. Però, bueno, estaria bé anar-hi. Doncs sí. I vale, on has llegit la notícia aquesta que em portes avui? Minuto 1. Minuto 1? Sí, una web molt... El nom ja... De referència. De referència, sí. I la notícia és un camió Volca. Fins aquí pot passar cada dia, això. Sí. Però el guai és que els veïns aprofiten que el camió portava cerveses per bussejar en el riu on ha volcat el camió i agafar-se-les de gratis. Per no que no es faci malbé al riu, no? Sí, sí, per evitar la contaminació. Perquè els peixos beuen aigua, no beuen cervesa. Clar, l'aigua és pels peixos i la cervesa és per nosaltres. I res, això ha passat en un poble que es diu Gualeguaychú, Argentina. Les notícies hauríem també d'intentar que siguin de proximitat. Clar, està a proximitat com la Franciscaner. Perquè no és el mateix dir Gualeguaychú que Sant Miquel de Balenyà, que tampoc seria doncs, mot fàcil, però... Si vols t'enganyo, ja et dic que ha passat aquí al Llobregat. Bueno, segur que algú s'ho creu. També. Home, sí, segur. Un camió volca al Llobregat. I la gent... Sí, seria el mateix estil de persona bussejadora que buscaria cervesa gratis. No? Sí. I sabem quina cervesa era per això? No, com que no m'ho he preparat, no he tingut temps de llegir quina cervesa era. Com a mínim ets honest, això està bé. L'únic que he vist és la fotografia del camió allà volcat i gent per allà bussejant, que, bueno, és divertit. L'estampa és divertida. Bueno, està bé. El nivell de les notícies m'està agradant. Sí? Sí. Intentaré buscar-ne més així. I res, ens podeu trobar a l'Instagram, @tastabirra, al YouTube. Al YouTube, Tastabirra Podcast, cervesa. I també comentar que estem fent una llista de Spotify que es diu Tastabirra, que la podeu buscar també allà i allà estan totes les cançons que hem posat al programa. I algunes més, però dels grups que surten al programa, sí. I la sintonia del programa. I res, esperem que us hagi agradat i us deixem amb la cançó Contra la propietat. Fins la propera. Fins la propera. Queda't al meu pis, els discos i els casets, totes les guitarres, si vols pots també agafar-les en una transacció on no calen diners. Tot el que et puc donar és el que et donaré. És el que et donaré. Queda't al meu temps, els dies i les nits, sense intermediaris compartirem calendaris en una transacció on no calen papers, al marge del mercat i fora de la llei. Fora de la llei. Si subvertim l'ordre, si ho compartim tot, si conspirem contra l'acumulació, caurà la balança cap al nostre costat, en harmonia amb alegria i equitat. Alegria i equitat. Queda't als estels i l'aigua d'aquest riu, tot aquest estramoni serà el nostre patrimoni. Prenguem el sol i el vent amb amabilitat en un alçament contra la propietat. Contra la propietat. Si subvertim l'ordre, si ho compartim tot, si conspirem contra l'acumulació,
moure la balança cap al nostre costat.